Al Teatre Regina han començat les representacions de Tom Sawyer. Al Catacrac us recomanem aquest musical. El meu somni ja ha arribat, ara tinc el supermaratí. El meu somni ha començat, ja és aquí, tots coneixeran Tom Sawyer. Estem al Teatre Regina i hem vingut a veure l'obra Tom Sawyer. I anava d'un detectiu amb el seu amic que tenien que resoldre un misteri. Un pinzell, guants i un bloc de notes perquè em quedi. A mi m'ha agradat més el Tom Sawyer perquè ho feia molt bé i tot, i els nens petits també per la seva edat ho fan molt bé. Representem com un cor que fa moviments i balls, i també representem el poble de l'espectacle, i ens posem aquí dalt, per aquí, i també fem moviments, ens sentem, anem pel públic. Tinc tanta sang que a les 5 tinc son. Tinc son a les 5? 5 punt. Ho jura. Vam fer molts assajos i ja vam fer la preestrena a Sabadell, i aquest cop és el primer cop que actuem al Teatre Regina Barcelona. L'espècie és imparcial, genial, nostra decisió. Heu trobat la solució. Amb tan bona observació, això està bé. Els bons amics. Doncs l'obra tracta d'un assassinat i el Tom Sawyer i el Huck, el Berry, i fan tasques de detectiu i descobreixen qui és el dolent i tot. Quina mena de botes calça, vostè? Botes! Protesto! Hi havia uns mariquís que s'anaven canviant i ho feien molt bé perquè és que costa una mica amb el temps i tot, i ho fan molt bé. Ficaven una cara de fusta i llavors un actor ràpid es canviava i es tornava a canviar amb un altre, i mentrestant parlaven i tot això. Amb la mateixa pala que havia fet servir per atonyinar-lo! Mentida! Mentider! Això no és veritat! Senyora Fel! Si us ha agradat el que heu vist, seguim fent-la fins al 16 de març, i que també es pot comprar el CD. Quin show faré, convenceré per la Xina. Que m'agrada l'obra i per això m'he comprat el disc i després a casa l'escoltaré.